Finals de març, un home de mitjana edat és a urgències. Hi ha centenars de persones en una sala d'espera i estan asseguts en butaques com d'avió o d'autobús. Tots tenen tos. Fa una estona l'ha trucat al seu germà i li ha dit que la seva mare ha mort. Ha mort sola? Pregunta. No, una infermera ha fet una excepció i m'ha deixat entrar i li he pogut donar la mà. Aleshores pensa que això no pot estar passant. Això no pot ser veritat i pensa que és impossible dormir en aquesta butaca i aleshores demana una pastilla, li donen i aleshores sí, dorm. Ara somia. Somia que és a casa dels seus pares, com els darrers anys. Li agrada prendre el cafè a primera hora, sol, en silenci. Al cap d'una estona es desperta la seva mare. Ara baixa les escales. I ell espera just aquest precís moment. Veu el color violeta de la seva bata a través del vidre translúcid de la cuina. Ara entra al bany. I aleshores pensa que arribarà un dia en què la seva mare ja no hi serà. I aleshores intenta retenir aquest color violeta i el so d'aquestes passes. Quan es desperta ja no està a la butaca, està a IFEMA. IFEMA és un lloc immens. Hi ha centenars de llits, sectors, mampares, un sostre altíssim. Cada dia el truca una psicòloga. Cada dia espera aquesta veu al telèfon. Cada dia a les 8 pels altaveus posen Resistiré. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Se la sap de memòria i la canta pel passadís camí a la dutxa. Un desconegut, segurament un metge, li toca l'espatlla i li diu: Perdona, no quería molestarte, pero te he escuchado cantar y quería decirte que me has emocionado. I aleshores li fa un gest com per abraçar-lo, però només el gest, així. És la primera vegada que pot plorar. Plora per la seva mare, plora per ell mateix, plora per tots, plora perquè som molt vulnerables. Avui ha estat la primera vegada que ha estat capaç de mirar les darreres fotos que té guardades al mòbil. Són de principis de març. Hi ha una que és d'una festa, tothom està rient, bevent, content. Venga, venga chicos, foto de grupo, venga, sonreíd un poquito, que estáis muy serios. Decid, coronavirus, flash, foto.